Després del tràgic succés que va tenir lloc a la piscina municipal de Ripoll l'any passat, l'Ajuntament es va proposar augmentar-hi la seguretat. El resultat arribarà en breu amb la instal·lació d'un nou sistema antiofegament que serà pioner a l'estat espanyol. Una empresa italiana és la que el fabrica. Basat doncs, en una sèrie de sensors, que és una estructura que s'ha d'instal·lar doncs, el que és a dins de la piscina, a dins l'aigua, i entre sensors i unes càmeres doncs, que hi ha, i un sistema doncs, de soft doncs, que regula tot això, això fa doncs, que la seguretat es ratlli doncs, que sigui extrema. No? Aquests sensors el que fan és que detecten doncs, la inactivitat automàtica d'un nen, una nena o un adult, és igual, una persona gran, que se submergeixi aparentment sense cap causa, no? Llavors, això és, bàsicament, aquest és el tema, eh? I això, quan es detecta, doncs fa un avís automàtic, amb un aparell i uns aparells doncs, que portaran els socorristes i els monitors. La piscina municipal de Ripoll rep alumnes de molts centres educatius del Ripollès durant tot l'any. I és per això que el Consell Comarcal ajudarà a l'Ajuntament de Ripoll amb una subvenció d'uns 13.000 euros. La Diputació de Girona també ha assegurat el seu compromís i aportarà diners, tot i que encara no se'n coneix la quantitat. La intenció és que el sistema estigui implantat a finals d'aquest any o a principis del vinent.